Continuem amb la nostra aposta per anar incrementant l'oferta per sectors econòmics de la ciutat i avui us presentem una nova oferta en col·laboració amb la Universitat de Vic, que sabeu que hem incorporat també en el patronat de la Fundació d'Estudis Superiors, que teníem a la Universitat de Girona, però que doncs, en l'última renovació d'estatuts doncs, ja hem incorporat a la Universitat de Vic. I avui presentem doncs, un postgrau en direcció estratègica i emprenedoria per a petites i mitjanes empreses, per a les pimes. I en aquest cas és un postgrau en direcció estratègica i emprenedoria enfocat a les petites i mitjanes empreses. Ho fem sobre la fórmula de divendres per la tarda de 5 a 9 i dos dissabtes alterns. Començarem el dia 4 d'octubre i acabarem a l'11 d'abril, el que són les classes presencials. Després del 11 d'abril es porta a terme un projecte real que tutoritzem dins del que seria el programa. Aquest programa està dirigit a persones que tenen interès en desenvolupar coneixements en direcció d'empresa, direcció estratègica. Poden ser des de persones que tenen ja posicions directives, poden ser professionals, poden ser consultors, poden tindre carrera universitària o no, però tenen que tindre una experiència. Llavors, el programa està dit en tres fases. La primera fase li diem els pilars, que són sis matèries, i llavors fem una mica els fonaments de la direcció. Parlem d'organització d'empreses, parlem d'estratègia, parlem de màrqueting, parlem de finances, parlem d'habilitats directives, això seria doncs el nucli bàsic. Després passem a una segona part, que són cinc matèries, que diem els processos. Aquí comencem amb matèries que poden ser des de la cadena de subministres, més coneguda com la supply chain management, o, per exemple, la donar valor a l'empresa, o coses tan importants com és la direcció estratègica enfront al canvi, que és un tema doncs, que és molt actual, no? I altres matèries. Després passem a la tercera part, que ja li diem més instruments. Els instruments aprofundim en empresa familiar, aprofundim en emprenedoria, aprofundim en direcció de marques, aprofundim, per exemple, en temes de comunicació a la web, no? I caldria afegir que aquest postgrau, com tots els que fem a la UBIC, té un component pràctic molt important. Vull dir, estem adreçats a professionals, per tant, estan vivint el dia a dia de l'empresa i llavors la metodologia que fem per ensenyar és basant-se molt en el que es diu el mètode del cas. Treballem en casos de pimes, llavors el participant té que poder aplicar el que és la teoria en el cas concret i veure en aquell cas concret d'aquella empresa, d'aquell sector determinat, amb una problemàtica concreta, què és el que havia fet, què és el que podíem fer i com ho podíem millorar. A part d'això, doncs aquest postgrau permet també tindre gaudir del finançament de la Fundació Tripartita, per tant, les empreses, cal recordar que a principi d'any tenen un saldo en funció del nombre d'empleats que tenen, per tant, una empresa pot decidir doncs, gaudir-se d'aquest postgrau, que surt a un preu de 2.300 euros, tot complet, i hi ha empreses que inclús obtenen el finançament total perquè tenen quota en aquest tipus de sentit. No? Per què fa referència a l'equip de professorat, hi ha més de 12 professors, tenim professorats que és directament, com és el meu cas, de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, però també tenim altres professors que són col·laboradors amb nosaltres, que ja estan rodats i, com es comentava fa un moment, aquest programa el vam iniciar fa 2 anys a Vic i d'alguna forma el tenim provat que el format funciona bé i el nivell de satisfacció, com tots, doncs, ha sigut molt alt. Jo, perquè finançament vol dir que si hi ha finançament em donen un crèdit que el tinc que pagar amb interessos. En aquest cas, el finançament, podríem dir, s'obté a través de la Fundació Tripartita, que permet que la quota que paguen les empreses la puguin aplicar total o parcialment en el curs, dit amb altres paraules. És millor que un finançament perquè el curs li pot sortir gratuït, com és el cas de diferents participants. Aquest seria el concepte molt, molt important.